Soc Edmond Colomer. Avui m'acompanyen, com podeu observar, una il·lustració d'en Cesc, uns llibres relligats a consciència, una prova d'artista de l'amic Enric Atzerà i unes partitures. Tot és art, però estarem d'acord que les partitures sense el so no són res. Necessiten d'un vehicle de transmissió, de traducció, dels codis que contenen, de les notes, de les indicacions dels compositors. Aquest vehicle de transmissió som els músics, que alhora necessitem també de plataformes que ens permetin portar a terme el nostre missatge d'intèrprets fins a les últimes conseqüències. El Festival Internacional de Música de Torroella de Montgrí és una de les plataformes més estimades a Catalunya i arreu del món. Enguany celebra 40 anys. És una fita important. 40 anys de fidelitat a la música en majúscules, al patrimoni musical català i als músics, naturalment. Ho hem de celebrar i ho hem d'agrair. Esperem que de la mà de la Montse Faura el Festival Internacional de Música de Torroella de Montgrí visqui molts més anys i segueixi donant aquest testimoni a favor de la música en majúscules, de l'art del so.